Hola, soy el RPG y me voy a decir algo. Entonces, por siempre. ¡Pare ya! Todo es posible. Vas començar a estudiar música quan era molt petit. Fer moltes audicions i concerts. I moltes hores d'estudi a casa amb molta ajuda i suport de la meva família i professores. I gràcies a tot això, ara mateix toco així el piano. Moltes gràcies!